Quan estem de festa, no tot s'hi val. Si et fan comentaris sexuals i mirades incòmodes, és violència. I punt. Si et toquen sense permís, és violència. I punt. Si t'insulten, t'humilien o t'amenacen, és violència. I punt. Si et segueixen, envaeixen el teu espai o t'acorralen, és violència. I punt. Si t'has sentit agredida, és violència. Davant d'aquestes situacions, digues no i punt. Pots adreçar-te al Punt Lila, un espai segur de violències de gènere i LGTBI-fòbiques, on t'escoltem, t'assessorem i t'acompanyem. Si veus o vius una agressió, no li donis l'esquena. Actua i punt.